El passat mes de desembre, en la Ribera, el paro va situar a 17.753 persones, és a dir, 259 més que el passat mes de novembre del 2019. Bé, en este passat mes de desembre l'atur a la Ribera va repuntar un poquet, va pujar, però això és pràcticament normal de la dinàmica comarcal de la Ribera i en definitiva el que hem tingut és un any on el mercat laboral en termes globals de número d'ocupats s'ha comportat relativament bé, el número d'aturats ha seguit baixant enguany, i el que sí que és cert és, i això és la major preocupació que tenim des de la UGT en aquest moment, és que aquesta reducció ha sigut notablement inferior a la que hem tingut a tres anys, perquè es ve ja clarament de què estem parlant. En un any la reducció ha sigut del 2,5%, 400 persones en el conjunt de la comarca, però per exemple, en l'any 2018, aquesta reducció havia sigut molt més intensa, del 6,5%. Per tant, vosaltres, des de l'UGT, què heu fet durant l'any anterior, del 2019? Què heu reivindicat i què heu aconseguit? Un element essencial que volem, que hem lluitat i que anem a seguir lluitant per ell, és que tots els elements de la regulació que contribueixen a la precarització del mercat laboral, estem lluitant per a que desapareguin. El principal element es diu reforma laboral del 2012. Eixe és l'element que està introduint una perversió tremenda en el mercat laboral i que en el seu moment va llançar una senyal equivocada i que els empresaris la interpretaren com que valia tot. No només la literalitat d'allò que posava la llei, on hi havia un desequilibri en benefici dels empresaris i en perjuí dels treballadors, sinó que a més és una senyal. Independentment del que diga aquesta llei, podeu fer el que vulgueu, perquè si no s'explica que no només s'estiga utilitzant contractacions en perjuí dels treballadors, sinó que són directament irregulars, en frau de llei, temps parcial quan no hauria utilitzar-se temps parcial. Bé, nosaltres des de la UGT hem valorat positivament les mesures que anuncia el govern actual i, per tant, veurem com es desenvolupa l'acció concreta de govern, però la música que ha començat a tocar sona bé. Bones esperances per aquest 2020.